És un dia de tornar a la rutina, no especialment en el meu cas, però sí segur per a la Sheila Toledo. Bona tarda, Sheila. Bona tarda i bon any, Carles. Igualment, reprenem la nostra secció dels mercats amb la nostra col·laboradora i analista de fons externs de Creant Crèdit Andorrà en aquest 2025 i actualitzarem una mica també, no ho vam fer les últimes setmanes per vacances, d'aquests mercats borsaris, i en l'últim programa recordem que ens vas dir que faríem una mica de repàs del que ha estat el 2024, Sheila. Sí, efectivament, Carles. Comencem, ha estat un any especialment complicat, ha estat l'any amb més eleccions governamentals de la història en més de 70 països i no està exempt de sorpreses com la victòria de Trump als Estats Units. El 2024 el començàvem amb el dubte de quan arribaria la tan anunciada recessió i com seria, de si la inflació s'estabilitzaria i de si veuríem baixades de tipus. Doncs bé, en aquest 2024 les dades macroeconòmiques han caminat per la senda correcta i el creixement econòmic global tancarà amb un sòlid avanç del 3,1, només una dècima menys que el registrat en el 2023. I ja no es parla de recessió, especialment als Estats Units. Aquest any s'aconseguia la contenció de la inflació ja a prop dels objectius, després d'arribar al 9% interanual al 2022, el que ha permès una normalització de les polítiques monetàries dels principals bancs centrals, com ha estat el BCE o la Fed, entre molts altres, que ja han començat o ja han baixat els tipus en 100 punts bàsics o més. I què ha passat a les borses també en aquest últim any? Hem tingut un any en el que els actius de risc, la borsa i el crèdit han brillat a nivell de rendiments, sent el 8è millor any per a les borses globals en el que el va de segle. A Europa, el DAX alemany era la plaça europea amb millor comportament en l'any, amb un 18, per sobre del 18%. El seguia l'IBEX amb un 14,78%, el MIB italià que aconseguia un 12,63%, el FTSE britànic un 5,69% i per últim el CAC francès era l'únic que retallava sent una caiguda del 2,15% amb una situació econòmica i política fortament deteriorada. A Wall Street els beneficis eren encara més importants. El Dow Jones sumava un 12,88, l'S&P s'anotava, per exemple, un 23,31, mentre que el tecnològic Nasdaq liderava els guanys de l'any amb un 28,64%, com deien sempre gràcies a les 7 magnífiques. Per sectors, i com han estat dient pràcticament tot l'any, el clar guanyador ha estat el tecnològic Nasdaq, o el sector tecnològic, amb alces del 40% als Estats Units i del 20% a Europa. També alces per al sector financer, amb un 30% anual de pujada, o els industrials de mitja fent-ho un 17%. Per la contra, a Europa, materials bàsics, alimentació i sector de l'automoció tancarien en negatiu amb pèrdues del 7% de mitja. Pel que fa a la renda fixa, la corba de tipus deixava enrere la seva inversió als Estats Units, mentre que en el cas d'Alemanya encara persistirien els dubtes respecte a la seva economia, així que el 10 anys americà tancaria el 2024 marcant un 4,55 de rendiment, mentre que el bund alemany ho feia amb un 2,36. I ja, per últim, el mercat de les commodities, el cru acabava el 2024 retrocedint un 3%, la segona caiguda anual consecutiva, i per la contra, l'or tancaria un excel·lent 2024 en què la cotització del metall va escalar un 27%. Destaquem les criptodivises que se catapultaven i el bitcoin pujava un 120%. T'escoltava atentament, Sheila, aquest repàs que has fet del 2024, tot molt après, però ara et preguntaré per al 2025, què ens espera? A l'altre costat de l'Atlàntic sembla que l'economia nord-americana continuarà mostrant-se resilient amb un nou president, el Trump, amb el clar objectiu de revifar el seu creixement, l'American First, no? Amb el que pretén desregularitzar sectors claus, abaixar impostos, incrementar els arancels, especialment amb la Xina, però també a moltes altres regions, incrementant així la possibilitat d'una inflació i uns tipus sostinguts per al 2025. I l'altra cara de la moneda seria per a l'economia europea amb creixements baixos, amb la incertesa de les eleccions a Alemanya i a França, amb inflacions arribant a l'objectiu en moltes regions i un banc central que, a diferència de la Fed, haurà de continuar rebaixant els tipus per no fer caure en recessió l'economia europea. En to emergent, la fortalesa del dòlar i les alces dels preus podrien no ser positius per als emergents, diguem,
I des del gran gegant asiàtic, la Xina, veurem si aconsegueix recuperar-se de la seva crisi del sector immobiliari, incentivar el consum privat i fer tornar la confiança del consumidor i també de l'inversor. Tenim actius encara varis conflictes bèl·lics a l'Orient Mitjà i a Ucraïna. Veurem si s'incrementen les tensions geopolítiques a Taiwan i la Xina, si els Estats Units anexa finalment Canadà als estats. Per tant, entre els riscos geopolítics, els efectes de les polítiques de Trump i les elevades valoracions d'alguns actius, ens trobem que serien importants focus de volatilitat amb el que estaríem parlant per al 2025 d'un optimisme però moderat. Així que haurem de continuar seguint tots aquests afers dia a dia. I tant, i continuarem actualitzant-los des d'aquí, setmana a setmana, sobretot el tema Trump, que és la gran incògnita d'aquest 2025, perquè no sabem ben bé el que farà, perquè està dient unes coses, unes altres, que si Groenlàndia, al Canadà... Bé, ho seguirem aquí, al Ser Empresari. Sheila, gràcies, bona tornada, i ja estem aquí també divendres vinent. Doncs ens veiem el divendres que ve, Carles.